Doncs porto bones notícies per la gent de Tarragona. Anava a dir bien, però clar, jo soc de Cambrils. Bueno, és igual. És Tarragona ciutat o...? Tarragona ciutat, però sempre et llavors... pots empadronar. Però si no tens previst tenir un fill aquest any tampoc és tan bona notícia. En principi no. O filla. Més que res filla. A veure, la notícia en si és que l'Ajuntament de Tarragona donarà beques a totes les nenes que neixin el 2009 i que es fiquin per nom Tecla. Ho diu La Vanguardia, està per aquí escrit, i llavors, bueno, totes les tecles que neixin aquest any se'ls hi pagaran els llibres d'estudis i tota l'època d'escolarització. Suposo que els estudis se'ls hi pagaran només en l'època escolar, després, si volen fer màsters i carreres, ja no. Si és que sí, és que tindran una sort que no vegis. Doncs això ho ha dit l'alcalde de Tarragona en una conferència que va organitzada pel Col·legi de Periodistes i va dir això, suposo que ho va dir en sèrio, no ho va dir com i ara totes les tecles... Oh, la frase, totes les tecles que neixin... No, ho va dir, suposem que serà que sí, jo a la gent que no tingui ganes de ficar-li tecla a la seva filla el que pot fer és ficar-li tecla ara i quan... I quan... Quins acudits. I quan la tecla creixi, si vol que es canvi el nom, no? També ho pot fer, potser hi ha un contracte abans. I tot això per què es fa? Doncs per fomentar el tarragonisme. Molt bé, veus, que bonic. El concepte de tarragonisme. El concepte de tarragonisme es resumeix en tecla. Doncs, bueno, és una opció que ha triat l'Ajuntament de Tarragona, que, bueno, si jo visqués a Tarragona i hagués de tenir una filla, m'ho plantejaria molt en aquestes èpoques, i el que ha fet és que ha causat molt de revolt al Camp de Tarragona, i també a Catalunya sencera i quasi que podríem dir al món mundial. Tothom està revolucionat amb... Estats Units paralitzat. Sí, tecla. Sí, i les primeres declaracions o sorpreses de gent les hem detectat a Cambrils mateix i si voleu aquí tenim les reaccions dels cambrilencs davant d'aquesta notícia. Doncs bé, vista l'experiència de l'Ajuntament de Tarragona, a Cambrils també han volgut impulsar una campanya perquè els nostres ciutadans es posin Camí com a nom i així rebre aquesta subvenció. Concretament, la Camí hi està treballant... Camí, perdona, tens l'informe d'això dels noms dels cambrilencs? Un moment que ho pregunto. Sí. Camí? Sí. L'informe aquest dels noms el tens? Consultaré un altre departament. Camí? Sí. Tens l'informe aquí del nom dels cambrilencs? Això porta la Camí. Sí? L'informe. No, això no. Espera, que t'ho pregunto, que això em sembla que ho porta la Camí. Camí? Doncs bé, com heu pogut veure... Escolta, què? No em dic Robert Benages, em dic Camí Benages. Sí, ho podeu canviar? Sí? Molt bé, ara, gràcies, Doncs bé, com heu pogut veure, estem treballant en aquesta nova iniciativa. Doncs això, que Camí seria també... És una opció, no? Sí, i tant. Camí. Molt vàlida. Jo inclús si convé me canvio per Camí. Bueno, és que ara no tinc edat escolar. Bueno, que paguin una altra cosa. Edat escolar i ara a veure com li expliques a tothom que et dius Camí. Sí. Home, si és per diners, bueno, no sé. Camí també és bonic, és igual, fiqueu-vos-ho igualment. Després, altres reaccions que hi ha hagut per tot arreu, doncs associacions. Hi ha associacions que han reaccionat davant d'això, concretament han estat l'Associació d'Homes, hi ha un col·lectiu d'homes, i el col·lectiu d'informàtics i pianistes. Mireu el que han dit. Ei, mira, m'han informat d'això de la tecla i això ho trobo fatal, però fatal. O sigui, aquí què passa? Què passa, tio, tant de feminisme? Els homes no tenim dret a dir-nos tecla o què? Què passa, que no hi ha patró a Tarragona o què? Nosaltres no podem tenir subvenció o què? Això és discriminació. Ens tenen discriminats els tios. Què passa aquí? Que no podem cobrar o què? Que no... Perdoneu, que és parlar de diners i... Bona tarda, som el col·lectiu dels pianistes i dels informàtics que ens hem unit per estrany que sembli unir-se uns col·lectius així, ens hem unit per reivindicar el nom de Tecla. Ja n'hi ha prou amb compartir el nom de Tecla entre els pianistes i els informàtics com haver-ho de compartir amb tot el poble de Tarragona. Ens hi neguem. Sí, nosaltres des del nostre col·lectiu estem d'acord, no? Que ja ho va dir Morfeu, que el Tecla és pels informàtics. I és que de fet nosaltres tenim xistes al respecte, no? Perquè ja sabeu que el colmo d'un informàtic és voler casar-se amb una noia que es digui Tecla i que el dia de la boda el deixi penjat, com un Windows, saps? Tecla, anem per vosaltres! Doncs això, que no sé, que una mica de respecte per
per a la gent. Els homes també s'haurien de poder dir Tecla i, no sé, una mica de respecte per a aquestes associacions. Camó. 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 Camó, no t'entenc. Camó. Ah, camó de camí, ja, però això és igual, perquè no ho pagaran. Camí, és que camí és masculí, és un camí. És un camí, Ostres, és veritat. Perquè és Maria del Camí. Això ho portarem amb aquests de la defensa dels No, és Maria homes. del Camí. El nom Jordi del autèntic Camí. llarg és Maria del Camí. Maria del Camí, clar, llavors sí. Llavors aquí no s'acaben les reaccions, perquè també tenim les reaccions dels pares i mares, dels futurs pares i mares que l'any que ve seran, bueno, aquest any seran pares a Tarragona. Mireu la seva reacció. Doncs que contents que estan, no? Molt contents, home. Jo estaria contenta, jo es picaria davant de la conga i tot. Tu et ficaries davant de la conga i tot? Sí, de contenta que Doncs estaria. no hi eres tu, hi havia aquella noia. Aquella noia embarassada. Doncs ja he acabat. Molt Sí, bé. aquesta és la notícia d'avui. Era tan interessant que m'he desenvolupat tot amb aquesta Molt bé, molt bé. notícia. Tu et quedes, però, no? Sí, Vale, si aquí, No si tinc aneu res. marxant tots, al final que deixareu aquí. no tinc res millor. Queda't perquè ara aprendràs molt. Perquè a tot li diuen cultura.